Per tercera vegada aquesta temporada ens veurem les cares amb l'Unió Esportiva Cornellà. 3 anys i mig després tornem al municipal de Cornellà després d'aquell 7 de novembre del 2021 amb Hidalgo a la banqueta, protagonista aquesta setmana a la web, per enfrontar-nos al conjunt verd, que diumenge estrenarà entrenador. No és la primera vegada que ens hi trobem. Amb un entrenador nou, nosaltres i el rival. Però en aquest cas, nosaltres no tenim entrenador nou, sinó que és el rival, que ja ha passat alguna vegada. Doncs sí, tenim entrenador nou al Cornellà i és Albert Lopo. Després que Albert García deixés el càrrec, Albert Lopo és jugador del Depor i de l'Espanyol, o entrenador de l'Inter Escaldes Andorrà, és el seu substitut. I no sabem com plantejarà el partit, perquè clar, és nou, evidentment. El nou míster, el que sí tenim constància és de com ha estat el sistema que Albert García ha presentat en els darrers 3 partits. Un 4-4-2 amb el qual ha sumat 2 empats i una derrota. Empats amb el Lleida i amb els Balears i una contundent derrota amb el Sant Andreu. Amb el Lleida, Miño va sortir en porteria, Bruno Lorente, Tomàs Peñalba, Marc Vilaplana i Ricard Pujol en defensa. En migcamp, Alejandro Pérez i Izan González, que tant s'ha parlat que podria venir al Sabadell en aquest mercat d'hivern, en mig centre. I en els extrems, Mateo i Javi Serra, i pel que fa a la davantera, Forcent d'extrema esquerra i Boris Kouassi de davanter centre. Pel que fa al partit del Balears, només va haver-hi un canvi i va ser Hawat per Ricard Pujol en defensa. I en el partit del Sant Andreu, Gerard González per Tomàs Peñalba en defensa i Bandaogo per Izan González en migcamp. Repassem les estadístiques i bé, els màxims golejadors són Mateo amb 4 gols, Javi Serra i Boris amb 3 gols. Rubén Miño és titular en porteria, és el principal titular. No entrarem en detalls del que va passar diumenge passat amb el Sant Andreu. Bruno Lorente, el defensa, ha jugat 18 partits i n'ha sigut titular en 17. Ricard Pujol n'ha jugat 19, l'ex d'Arlequinat, i titular en 18. Marc Vilaplana ha jugat 16, titular en 13. Alejandro Pérez, partits 17, titular en 16. Juan Durán, 21 partits, 6 com a titular, i en mig camp, perquè hem parlat de la defensa i davant de la porteria, en mig camp, Mateo, 19 partits, 17 com a titular, i Izan González, 21 partits, 20 com a titular, Asper López, 17 partits, 4 només com a titular, sorpresa, i Cheradi, 17 partits, 5 com a titular. I a la davantera, Forcent, titular al 100%, ha jugat tots els partits, sortint des de l'11, Javi Serra, 21, 19, sortint des del principi, des de l'11, i Boris Kouassi, que ha jugat 16, 11 des de la titularitat. Inèdit àrbitre, una altra setmana més, diumenge, Sergio Fontecha Márquez, àrbitre basc nascut a Vitoria-Castells, Àlaba, Vitòria, País Basc. 6,77 mitjana de grogues i 0,41 mitjana de vermelles per partit.